Dijous que ve dia 8 de març, possiblement siga una data històrica i a mi m'agradaria formar-ne part. Formar part d'una jornada on tots i totes encetem una nova etapa en la lluita per la igualtat real entre homes i dones. Te dice que en el mundo debe tener igualdad. Te apuntan con un arma por delante y por detrás. Te están robando toda tu identidad, diciendo que tú eres solo de su propiedad. Mírame a los ojos con toda sinceridad y dime que podré volar en libertad. Yo no soy de nadie, yo soy mía y única. Lo que me mantiene cuerda es la música. Pensen que el fet de celebrar el dia 8 de març com a Dia de la Dona significa que no s'ha avançat gens en la lluita per la igualtat entre persones. Moltes vegades veig en les xarxes socials o inclús en els mitjans de comunicació vídeos, escrits i imatges que encara reflexen desigualtat i masclisme en el segle XX. M'agrada viure en un món on homes i dones es respecten mútuament i això s'aconsegueix mitjançant l'educació, utilitzant una metodologia educativa que oferisca la mateixa igualtat d'oportunitats tant a xiquets com a xiquetes i a més elimina tota mena de discriminació per raó de sexe. Crec que hauríem de parar-nos a pensar en quin punt de la lluita ens hem encallat. Si nosaltres no avancem, la lluita per la igualtat no ho farà per nosaltres. Soc Elena Roig, estudiant d'Erasmus a Nàpols. Hay un lugar donde el tiempo se para, cuando te das cuenta te golpean la cara, donde se necesita una reflexión, un camino u otro, esa es la cuestión. Un camino es bien, el otro es mal, ya sabes que la diferencia es abismal. Piénsalo muy bien antes de escoger, todas juntas nos tenemos que proteger.